Els amics d'en Clea ha estat la millor carrossa del Carnestoltes del 2018 a Camprodon. En segon i tercer lloc va quedar el Galliner d'en Solà i les Bruixes de Llanars. D'aquesta manera ha quedat demostrat que a la festa de la Gresca i la Disbauxa camprodonina hi participa gent d'arreu de la vall, sobretot a la rua de dissabte al vespre. La jornada més intensa del Carnestoltes camprodoní es va rematar amb el ball al Pavelló Vell i l'entrega de premis als guanyadors de cada categoria. En la de comparses, la millor va ser Ete y el Otro. Tingut una rua participativa, és a dir, potser no tant com els altres anys, però d'una qualitat molt alta, perquè tant les carrosses com les comparses ens ho han fet passar molt bé i han sigut molt treballades, amb moltes coreografies, amb molta originalitat. Els botiguers i comerciants de la vila, sobretot els de la de baix, han generat un gran ambient per compensar l'ambient gèlid i les molèsties que ha causat la neu encara acumulada a carrers i places. Molt engrescada, amb unes zones de cowboys i d'indis molt divertits, i ha acabat d'escalfar una miqueta el fred que feia fora al carrer, que encara ens havia quedat molta neu de les nevades d'aquests últims dies. Diumenge a la tarda, una rua més curta que l'adulta va ser el tret d'inici del Carnestoltes infantil, que va tenir el Pavelló Vell com a seu de la celebració, amb un espectacle d'animació i un berenar per a tothom. Tampoc va faltar la crema del Carnestoltes, tal i com marca la tradició, amb la neu com a acompanyant d'excepció aquest 2018.